Des que tinc aquesta afició pels rellotges, aquesta afició m'ha fet tindre gust per informar-me. Cada objecte que tinc a les mans m'agrada saber-ne coses d'aquests productes, no? D'aquestes coses que cauen a les meves mans. Ara m'ha passat amb la Moleskine aquesta, que a la part interna heu vist aquest codi T033 i també una enganxina vermella que té un codi de qualitat, i és brinat, però no en traurem l'aigua clara. Sí que el codi de qualitat, la lletra significa el lot de producció, les xifres també més o menys, és a dir, no sabrem res gaire més, no? Però un cop més aquesta manera de tocar, d'apropar-te amb l'objecte, de crear vincle, em sembla molt interessant, perquè jo ja ho feia amb els animals, amb els arbres, amb aquestes coses vives, no? Amb els éssers vius, perdó. Però amb els objectes no li veia el què, i a partir d'investigar en els mons amb els rellotges, soc més actiu en aquest sentit, i em dona una satisfacció de plenitud, de calma, de tranquil·litat. És molt maco, tu. Així que aquí estic fent un talladet i continuo jornada. Apa, cuida't i a reveure. Adéu.